Hola amics, com esteu? Espero que estigueu tots bé. Anem a fer la UF2 del mòdul 5, que la farem doncs, a través de la videotutoria. Bueno, faré un vídeo on explicaré la tutoria, faré la classe, diguem-ne, i aniré passant al PowerPoint i al PowerPoint que ja us he deixat al Moodle i junts anirem avançant a poc a poc. En circumstàncies normals, aquesta classe que faré ara duraria moltes classes, la fraccionaria, faria una miqueta de teoria i després faríem una pràctica, després faríem una altra miqueta i una altra pràctica. Així estava pensat en teoria que siguessin doncs, aquestes hores que havia d'ocupar a la UF2. Les coses han canviat i el que faré és metre la xapa, ara diguem-ne, i ja veurem com ho farem perquè feu la pràctica que heu de fer. Us explico. Comencem pel començament. Aquesta UF2 es diu planificació de la sessió. Veureu que miro molt allà perquè tinc la pantalla doble i aquí tinc el PowerPoint i aquí tinc la càmera PowerPoint i aquí la càmera. És planificació de la sessió, es diu així, és el títol. Planificació de la sessió. Què vol dir planificació de la sessió? Planificar una sessió de DJ, és a dir, tenir les cançons preparades per punxar? No és ben bé això. És una UF més enfocada a la producció. La producció és què era tot allò que he de tenir en compte a l'hora de fer un esdeveniment. Esdeveniment és una paraula que sortirà molt. Un esdeveniment, un bolo, ja sabeu que un bolo és el nom no oficial que se li diu a qualsevol esdeveniment. Els actors diuen, tengo un bolo, és perquè tenen una actuació a no sé on. Els músics, sobretot els músics, diuen, tengo un bolo en les fiestes de Santa Perpètua. Li diuen així, un bolo, que és un esdeveniment. Això és un evento musical o un evento artístico, sí. Els tècnics també diuen, tengo els tècnics que també són mercenaris que van on els truquen, també diuen, tengo un bolo aquí, tengo un bolo allà. Llavors és planificar aquest bolo, planificar aquest esdeveniment, planificar aquesta festa, aquest concert, aquest el que sigui. No té per què ser una sessió de DJ, ha de ser un esdeveniment cultural que nosaltres, com que fem el cicle formatiu de DJ, entenc que tots voldreu fer un esdeveniment on vosaltres punxareu o convidareu artistes per punxar, que serà encarat a la música electrònica. No té per què ser així si no voleu. Entenc que en la majoria de casos serà així. Jo ara us ensenyaré tot el que s'ha de tenir en compte per planificar, és a dir, perquè se lleve a cabo este evento. Tot l'equip tècnic, tot l'equip artístic, tota la burocràcia, els permisos de l'Ajuntament, els riders, explicarem que són els riders també, una mica per sobre perquè això és de la M3, llavors rider ho passaré una mica per sobre. En circumstàncies normals, com deia, planificaríem nosaltres un evento que podria ser real i aniríem pas per pas tenint en compte els capítols que ara veurem. Ara jo us els explicaré tots. I així la teoria ja està feta, diguem-ne, i després ja veurem com ho farem. Anirem veient tal com avancin les coses. Tampoc cal ara posar-nos nerviosos ni dir però què, hem de fer alguna cosa, hem de planificar una sessió? Bé, de moment, escolteu-me, mireu aquest vídeo, ja sabreu com fer-ho, podeu donar-li pausa quan vulgueu, podeu deixar-ho de veure perquè ara no us ve de gust i lo retomo massa adelante. Això us planifiqueu vosaltres. Jo aquí ja deixo la teoria, diguem-ne, d'acord? Vale, anem amb la planificació de la sessió. Aquest és el PowerPoint, que ja teniu tots el Moodle, com he dit. Com a introducció diré que per planificar una sessió hem de tenir en compte una sèrie de passos. Que una mica l'objectiu d'aquesta UF és que us doneu compte que és molt complicat planificar un esdeveniment, planificar un bolo. Que s'han de tenir en compte una d'aspectes que no us haguéssiu imaginat mai. I que, bueno, sapiguem-nos, doncs ja sortireu d'aquí i ja sapiguem fer, o sapigueu, no sapiguem fer un bolo, sinó sapiguem què significa fer un esdeveniment. I llavors ja contactareu amb les persones que siguin adequades per fer això o altre. Però ja sabreu de què va. Perquè, sobretot perquè s'ha de tenir una... És això que posa, que s'ha de tenir una visió global. És a dir, no us enfoqueu només en quiero que venga este artista a tocar en tanto público en tal sitio. Bueno, no, però què comporta tot això? És a dir, d'on ha de venir a aquest DJ, on estan les sortides del local, aquest local és el millor o no, és a dir, és això el que em refereixo a tenir una visió global, d'acord? Que no ens centrem només en vull que tocar aquesta música i ja està, no, tot allò que comporta, d'acord? Per fer tot això, aquests esdeveniments, tot això, és a través de moltes reunions. En aquestes reunions, en molts departaments que ara veurem, però aquestes reunions es fa molt una cosa que es diu brainstorming, que segurament heu sentit a parlar d'aquest concepte, brainstorming. A la traducció al català o al castellà seria lluvia d'idees. El brainstorming és això, a veure, què volem? És com apuntar en un paper les idees clau que volem que hi hagi en aquest esdeveniment. Sigui de música electrònica,
que sigui per gent d'aquesta edat, vull que sigui a la ciutat de Barcelona, vull que sigui amb conceptes suecos, sense cap tipus de coherència, si voleu, si no voleu. Han de ser, doncs, això, concepte, llibre d'idees, pam, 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 en un paper, que després algú agafi el paper i no entengui res. La idea no és que s'entengui, només ho han d'entendre els que hi ha present en aquella reunió o amb el vostre company, si feu l'esdeveniment amb un company. És una mica deixar clares els pilars bàsics que voleu que sigui el vostre esdeveniment, d'acord? Això és el brainstorming. Hi ha un vídeo que ja em vaig trobar jo quan vaig venir a l'escola, que estava en el Moodle, que està molt bé perquè surten diversos directors d'esdeveniments, surt un gestor cultural, surt un productor d'esdeveniments i un director de projectes. I està molt bé perquè ens ensenyen la cara que no és vista en un espectacle, perquè lo que trasciende de cualquier espectacle o de cualquier evento és, doncs, és el concert, són les llums, és allò que es veu, que les càmeres capten, diguem-ne. Però el que no se'n parla i aquella informació amagada és el que hi ha darrere les cortines, no darrere les cortines, sinó el dia d'abans de l'espectacle, per exemple, amb quines reunions van haver-hi, què es va tenir en compte, des de quan els treballadors van estar treballant allà, quan es va començar a preparar l'escenari i la recollida, qui va fer la recollida, estaven contractats, quan van cobrar. Doncs tot això, diguem-ne com la cara oculta de qualsevol espectacle, això és producció pura i dura, seria producció d'això. Producció també és un terme, aprofito per explicar, que molta gent es pensa que el productor és el que posa els diners, sobretot en cinema. El productor és el que pone la pasta. No, el que pone la pasta és el productor ejecutivo. I ni tan sols això, el productor ejecutivo és el que s'encarrega de trobar diners per fer la pel·lícula, no ho posa ell de la seva butxaca. I el productor és el que s'encarrega és el que està tot el dia amb el mòbil, el que està tot el dia amb el walkie-talkie, el que està en papers, bueno, ara amb iPads, és el que s'encarrega de tota la xitxa, d'acord? És una feina molt poc reconeguda, però és una figura capital dintre de qualsevol esdeveniment, rodatge, sessió, el que sigui, d'acord? I està molt bé escoltar-los. Jo us recomano que vegeu aquest vídeo, però us he posat a veure un play, hi ha un link, el veieu, i nada, i escoltem-nos a veure com siguen, perquè és molt interessant. I després ens veiem en el següent vídeo.